Finalitzem el mes de juliol, que ha estat reple d'oferta infantil i juvenil, amb diversos programes perquè els més joves disfruten de les seues vacances escolars i facilitar, al mateix temps, a les famílies la conciliació laboral, social i familiar. Entre les iniciatives més destacades es troba l'Escola d'Estiu, l'Estiu Jove, el Campament Infantil a l'Albert d'Alarcón, el Campament Juvenil a Venta del Moro, la Ludoteca Urbana a l'Espai Jove i el Bus a la Mar, un bus gratuït fins a la platja de la Malvarrosa, han completat l'oferta. Ja està en marxa el Servici Municipal de Mediació, que es posa a la disposició del veïnat de manera gratuïta amb atenció presencial 2 vegades al mes, els dimecres alterns de 16 a 20 hores en el Centre de Benestar Social de l'Ajuntament de Massanassa. Enguany és especial per a la cultura a Massanassa, i és que la Biblioteca Pública Municipal ha complit 40 anys. 40 anys llegint amb els seus veïns i veïnes i descobrint nous mons, aprenent i compartint passions. A motiu del seu aniversari es va fer una gran festa de celebració, on es van realitzar 2 contacontes per a xiques i xiquetes, es va oferir orxat amb fartons i també es va regalar un llibre al veïnat que va assistir a esta cita tan especial. Continuen els cursos de natació per a menors, joves i persones adultes i d'aquagym per a majors de 16 anys amb una gran acollida. Pel que fa a la piscina d'estiu de Massanassa, este mes de juliol ha comptat amb l'entrada de més de 2.600 persones amb abonament familiar i més de 1.800 sense abonament que han pogut disfrutar de la seva jornada estival i refrescant a la piscina de Massanassa. L'Ajuntament de Massanassa està treballant en el que serà el seu futur pla de mobilitat urbana sostenible, amb l'objectiu de millorar la qualitat de vida de la ciutadania, creant una mobilitat més sostenible, saludable i segura. S'ha inaugurat el supermercat Econòmicas de Massanassa. L'alcalde Paco Comes i el tècnic de Comerç i Desenvolupament Local han visitat la instal·lació i han traslladat al director general de la cadena de supermercats, Miguel Ángel Alcaraz, les ajudes de reforç a Massanassa i els avantatges que suposa incorporar-se en la galeria empresarial del nostre poble. Esta nova obertura compta amb un total de 1.375 metres quadrats de superfície i ha suposat la contractació de 25 persones. Torna Comerç amb premi enguany i ho fa iniciant la seva primera fase, l'adhesió dels comerços que vulguin participar en la campanya fins al 5 de setembre. Novament, se sortejaran un total de 17.000 euros en premis entre les persones que hagin comprat en els comerços participants. L'Ajuntament de Massanassa ha convocat les ajudes a esportistes d'alt nivell o rendiment i esportistes d'alt nivell o rendiment en diversitat funcional de Massanassa, amb l'objectiu de col·laborar econòmicament en el finançament dels programes d'entrenament i competició. Per això es destinarà un import total màxim de 6.000 euros. Ha tornat el cine d'estiu amb una programació de pel·lícules de diversos gèneres i amb projecció en diverses places de Massanassa. A més, l'Ajuntament posa a disposició del veïnat cadires i taules per a sopar a la fresca.